Gràcies per la vostra assistència a aquesta compareixença. I bé, en relació als aconteixements que hi van succeir a Girona i a Terrassa, exigim, la CUP Crida Constituent exigeix que el govern de la Generalitat, que el president Torra, cessi immediatament el conseller Miquel Buch i els alts comandaments que actualment governen el cos de Mossos d'Esquadra. Considerem imprescindible, inajornable, que el govern i els partits que li donen suport, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, es responsabilitzi de les actuacions policials d'ahir a Girona i a Terrassa. Considerem que no s'hi val, que no és legítim mirar cap a una altra banda i considerar que és només un problema d'errors puntuals en la Conselleria d'Interior. La CUP, val a dir, que porta mesos avisant de que no hi ha un control efectiu per part del govern sobre els Mossos d'Esquadra i que les actuacions són absolutament desproporcionades i que es vulneren constantment els propis protocols d'actuació del Departament d'Interior. Això no va d'ultimàtums, no va de reiterar avisos i advertiments, no va de millorar la coordinació, sinó de prendre decisions per protegir la ciutadania, pel bé de la ciutadania. No és un problema de fets aïllats o de comportaments inadequats, puntuals i excepcionals d'alguns membres de la Brimo. És un problema de model policial, de comandament policial i de política de seguretat del govern de la Generalitat. Fins que dues diputades del Parlament de Catalunya no han tingut incidents relacionats amb els Mossos d'Esquadra, el president no ha reaccionat públicament. Però ahir, val a dir, que no només va resultar ferida la Maria Sirvent, sinó que només ahir, només en la jornada d'ahir, van resultar ferides una cinquantena de persones entre Girona i Terrassa. Una d'elles, val a dir, que encara en estat crític a l'hospital. I podríem fer un balanç semblant de totes les actuacions desproporcionades que hi ha hagut en els últims mesos. Si una de les persones ferides no fos una diputada, el govern hagués actuat. El fet que hi fos ferida la Maria Sirvent és un fet anecdòtic, hi era, ella estava present en la mobilització de Terrassa, precisament al terra assistint una persona menor que havia rebut un impacte al cap. La seva ferida a la mà està ocasionada perquè ella va aturar un segon impacte que anava adreçat a aquella mateixa persona menor que estava al terra i que ella estava atenent. Val a dir, com vostès sabran perfectament, que aquests projectils no reboten. El seu impacte no és a l'atzar. Són projectils que tenen una tècnica de direccionament clara i precisa. Per tant, la Maria Sirvent va rebre un impacte que intencionadament algun membre de la Brimo va llançar contra la persona que ella estava atenent i que va protegir. En aquest sentit, també hem de denunciar i criticar que el govern ha criminalitzat les manifestacions antifeixistes titllant-les de violentes, però en cap moment ha fet autocrítica ni ha revisat els protocols d'actuació. Les pistoles de foam, com hem dit, no impacten per rebot, són precises i toquen l'objectiu escollit. Val a dir també, com vostès sabran, que la nostra diputada, la Maria Sirvent, en la jornada anterior, en la jornada prèvia als esdeveniments d'ahir, va estar en contacte, va mantenir converses amb el conseller Buch per tal de demanar-li que la manifestació feixista de Girona i la de Terrassa fossin prohibides, fossin desautoritzades i més encara que no es permetés que ocupessin espais simbòlics o molt importants per la lluita democràtica en aquest país, com és la plaça d'Octubre, per exemple. El conseller Buch va donar per tota resposta que no
i podia fer res, que estava fora de la seva competència i de la seva responsabilitat. I tot plegat, per què? Tot plegat sembla ser que és per permetre que un partit feixista que exalta el franquisme pugui manifestar-se. A nosaltres no se'ns pot demanar que tolerem la intolerància, no se'ns pot demanar que respectem qui vol acabar amb nosaltres perquè som feministes, comunistes, independentistes o llibertàries. No se'ns pot demanar que respectem qui vol acabar amb la nostra ja escassa i minvada sobirania. Se'ns diu que és un partit legal i que tenen dret a manifestar-se per no vulnerar la seva llibertat d'expressió. Una llibertat d'expressió que ni a nosaltres ni a ningú que no acate el règim se li respecta. No és, insistim, responsabilitat exclusiva del conseller d'Interior, no és responsabilitat exclusiva del Departament d'Interior. És una política de la que és responsable i de la que cal que es faci corresponsable globalment el govern i els partits que li donen suport. Una política que té un problema greu de model policial, de model de seguretat, que té un problema greu de comandaments, amb la conseqüència de que protegeix i defensa reiteradament el dret a manifestació d'organitzacions nazis i feixistes, les protegeix i ataca sistemàticament els grups antifeixistes que pretenen fer-li front. Nosaltres, com hem dit sempre, insistim en que el feixisme, i la història ho demostra a tota Europa, només se'l pot eliminar si se'l combat, no si se'l tolera. Cap tolerància amb els intolerants, cap tolerància amb el feixisme. I reivindiquem el dret a la protesta i el dret a l'autodefensa dels grups i del moviment antifeixista que intenta fer allò que el govern està negligint i declinant de fer, que és defensar els nostres carrers, defensar el nostre espai públic de la lacra del feixisme i del nazisme. Per tant, demanem efectivament que el president Torra cessi immediatament el conseller Buch, que això impliqui una cadena de cessaments en el comandament dels Mossos i que recuperem l'espai públic com un espai en què la protesta i la dissidència, en què la lluita per la democràcia i la lluita pels drets socials i polítics tingui plena llibertat de manifestació i d'expressió, en què el moviment antifeixista pugui defensar l'espai públic de la lacra del nazisme i en què els grups nazis, els grups feixistes i qualsevol que actuï de manera sexista, racista o contrària als drets fonamentals sigui expulsat del nostre territori. Bé, això és tot i tot seguit respondrem si és que teniu alguna pregunta o us cal que afegim alguna cosa. Sí, quan parleu que hi ha un model, que el problema està en el model de gestió i en l'estructura, això és arran del 155, sempre ha estat així o l'ubicaríeu en algun moment, en el moment actual? Miri, jo diria que, evidentment, des del 155 ençà, hem observat un període d'especial agreujament dels fenòmens que denunciem. Paradoxalment, amb el govern efectiu de Quim Torra, amb el govern efectiu de Junts per Catalunya i Esquerra, el que constatem és que hi ha un pas enrere, que hi ha un empitjorament molt important en les polítiques d'ordre públic i en l'activitat dels Mossos d'Esquadra i en particular de la Brimo. Ara bé, si vostès miren l'històric, malauradament a Catalunya només tenen que fer que mirar la hemeroteca dels 12 d'octubre, sistemàticament, sense excepció, sempre són els grups antifeixistes els que reben la repressió de la policia i sempre són els grups feixistes els que són protegits. Això ha estat sempre així. Per tant, malauradament, no és una novetat, és un model de seguretat, d'ordre públic i de prioritat política que hem vist sempre en els governs de la Generalitat. En tot cas, en aquest darrer període, el que veiem és un agreujament, una especial virulència i un especial encarnissament. Per tant, el que podem constatar és que hi ha un problema de gran gravetat en aquest model. És un model que prioritza sempre la defensa dels suposats drets dels feixistes, d'organitzacions d'extrema dreta, i que, en canvi, castiga de forma selectiva els qui defensen l'antifeixisme i expulsar aquests grups del territori. És una pràctica sistemàtica
que malauradament no ha canviat, aquest és el problema, i que s'ha agreujat en els darrers mesos a la vista de la virulència en la que veiem que els Mossos d'Esquadra actuen contra qualsevol tipus de manifestació, de protesta i de dissidència. Doncs miri, sembla una obvietat, no? Si vostè vol canviar un model, canviï qui el dirigeix, és el primer pas, no? És a dir, vostè difícilment modificarà un model si no canvia el comandament. Sembla una obvietat, perdoni que li respongui amb la mateixa seva pregunta, però en la seva pregunta hi ha la resposta, no? En qualsevol organització, si jo vull modificar el model, si vull canviar els protocols, els paràmetres, etc., etc., no? El que haig de fer és modificar els comandaments, el conseller primer i després els qui executen els comandaments en aquests moments que considerem absolutament fora de lloc. Però és que, miri, ni tan sols els seus propis protocols en aquests moments estan respectant. És a dir, fins i tot hi ha una actuació fora dels propis protocols. Jo dues només, qüestions... Perdó, només cal que vostès repassin en aquests moments doncs la informació respecte a les persones ferides i contusionades. Veuran quin tipus de ferides, quin tipus de contusions i en quins llocs del cos es produeixen. I vostès veuran com són ferides que responen a no respectar els protocols. Dues preguntes molt ràpides. La primera relacionada amb la crítica a l'acció concreta que hi va haver ahir. Vostès critiquen les càrregues o, pel que m'ha semblat entendre, fins i tot que hi hagués un dispositiu policial per protegir la manifestació feixista. És a dir, consideren que els Mossos ni tan sols haurien d'haver aparegut i haurien d'haver deixat els grups antifeixistes que arribessin fins on eren els grups feixistes, això per començar. I la segona, critica el fet que es permeti que es protegeixi la llibertat d'expressió d'aquests grups, tenint en compte que les lleis la continuaran protegint, plantegen una reforma legal per evitar que aquests grups puguin manifestar-se? Òbviament, és evident que si cal, caldrà modificar la legalitat. Miri, no els sonarà nou que la CUP en aquest Parlament parli contínuament de modificar els marcs legals, no? De desobeir aquells marcs legals que considerem antidemocràtics i de generar-ne de nous, no? Però evidentment que quan parlem d'un problema de model fem referència precisament a el que vostè planteja, a el que vostè pregunta. No és un problema d'excés en les càrregues, no és un problema de càrregues desproporcionades, no és un problema de determinats agents que actuen amb excés de zel. No és aquest el problema. No resoldrem el problema apartant alguns agents de la Brimo del servei. És un problema de cultura política, de cultura policial i de política de seguretat, que el govern actual de la Generalitat no ha modificat, no ha transformat, i al contrari, empara un agreujament o una agudització dels problemes que estem denunciant i que hem patit en altres moments perquè són crònics. Per tant, òbviament, el problema és de fons i és de model, no de desproporció. Per tant, nosaltres considerem que un model de seguretat democràtic el que ha de fer és no permetre l'actuació pública dels grups feixistes i nazis, així com qualsevol altre que faci postulats racistes o sexistes. Suposo que és explícita l'expressió, no? El model de seguretat democràtica que defensem és aquell que impedeix l'actuació pública del feixisme i del nazisme, i aquell que garanteix els drets d'expressió, de manifestació i de protesta dels antifeixistes, de les antifeixistes, i de la protesta que el que fa és confrontar el totalitarisme i que defensa la democràcia en l'espai públic. Sí, més enllà dels pronunciaments dels partits i d'aquest anunci del conseller Buch de que revisarà els protocols, des dels sindicats de Mossos, ahir, després de les primeres càrregues a Girona, explicaven que no tenien més remei que actuar davant d'una actitud violenta per part dels grups antifeixistes que els havien començat a llançar baies i així objectes. No sé com valora vostè aquesta circumstància. Miri, jo vull pensar que ni els sindicats policials ni els mitjans de comunicació voldran comparar o posar al mateix sac
el que és l'actitud i el comportament dels grups antifeixistes amb el que és la violència estructural doncs que acompanya sempre les actuacions del feixisme i del nazisme. Suposo que ningú s'estarà plantejant aquesta barbaritat de posar en el mateix sac la dissidència i la protesta social dels grups antifeixistes amb la violència històrica, estructural, intrínseca del discurs, de la pràctica, de la presència pública dels grups feixistes i dels grups nazis. Suposo que ningú se li acudirà comparar l'autodefensa i la protesta dels grups antifeixistes amb la violència extremada que estan utilitzant els Mossos d'Esquadra en aquests moments absolutament fora de lloc. Aquesta és la nostra resposta. Escolti'm, mirin les protestes que s'han produït o que s'estan produint en altres països ben propers, no? I que, per cert, han aconseguit doncs, que els seus governants els hi donin la raó. Nosaltres de cap manera podem admetre que es criminalitzi i que s'adjectivi de violència el que és l'actuació de la protesta, de la dissidència, de l'esquerra independentista en general o del moviment antifeixista en particular, que és el que ens ocupa en aquests darrers aconteixements. De cap manera. Nosaltres reivindiquem i exigim el dret de l'antifeixisme a fer fora, a expulsar el feixisme del nostre territori. I és quelcom que hauria de generar un gran consens social. L'experiència europea demostra que si el feixisme no se li barra el pas amb contundència, s'expandeix. És aquesta tradició de democràcia liberal de permetre que el feixisme s'expressi amb normalitat, de normalitzar-lo, i de criminalitzar i considerar violent el moviment antifeixista porta conseqüències tràgiques, i la història europea n'és plena. Per tant, el moviment antifeixista assumeix la responsabilitat de dur a terme aquesta expulsió del feixisme del nostre espai social, del nostre espai polític. Voldríem que la seguretat ciutadana, que el concepte de seguretat fos contingent, això fos complementari en aquesta mateixa línia, i malauradament és al revés. I de cap manera podem admetre que la protesta social i que l'autodefensa sigui considerada violenta. Ja n'hi ha prou d'acusar-nos, d'acusar de violència a la dissidència en aquest país. Això també té greus conseqüències de rebaixament de la democràcia i de la cultura democràtica. Sí, bueno, només una cosa, més enllà de demanar des del faristol el cessament, fareu alguna altra actuació, no sé, tenint en compte que hi ha un ple o que heu demanat o demaneu alguna reunió? Bé, probablement en els propers dies, tant en l'àmbit del ple del Parlament com en altres marcs, tindrem ocasió de plantejar amb la mateixa contundència aquesta exigència. No és una sol·licitud, és una exigència. I ja no estem demanant només que Buch dimiteixi, sinó que estem demanant el seu cessament. És a dir, estem demanant que el govern en ple assumeixi la seva corresponsabilitat en aquesta qüestió i actuï en conseqüència. És insostenible. És insostenible per la democràcia en aquest país. És insostenible per la defensa dels drets civils, polítics i democràtics en aquest país la convivència amb aquest model policial i amb aquest comandament policial dels Mossos d'Esquadra. És absolutament incompatible. Bé, i en castellano, sí, brevemente. La diputada Maria Sirvent, més enllà de denunciar públicament el que va succeir ahir, presentarà algun tipus d'acció legal per les ferides que va patir personalment? Sí, sí, tant ella com el conjunt de les persones ferides i agredides i lesionades no només han fet les corresponents actuacions a nivell hospitalari, no?, per ser ateses i disposar, diguéssim, dels certificats mèdics conforme han estat ferides, sinó que col·lectivament actuaran legalment i jurídicament, evidentment, en defensa dels seus drets, òbviament. Perdona, hores d'ara, la Natàlia Sánchez tampoc no ha rebut cap mena d'explicació ni cap per l'incident que va tenir aquí al Parlament? Cap mena d'explicació, cap. Per tant, comprendran que la nostra preocupació és molt important en aquests moments. S'immobilitza a terra i s'emmanilla un bomber dintre del recinte del Parlament, que és inviolable. S'insulta per part dels Mossos d'Esquadra una diputada. Una altra ahir rep un impacte. Escolti'm, si consideren que això no és un estat excepcional, no?, des del punt de vista de vulneració de drets democràtics, no sé què més falta per constatar aquesta problemàtica. Bien, pues en castellano y resumidamente, ¿sí? Exigimos, a raíz de los
acontecimientos del día de ayer en Girona y en Terrassa, que el gobierno de la Generalitat, que el gobierno de Quim Torra, cese inmediatamente al consejero de Interior, Miquel Buch, y a los altos cargos de los Mossos d'Esquadra que corresponda, para así hacer evidente que su gobierno se responsabiliza y se corresponsabiliza de los acontecimientos de ayer. Consideramos que no es solo un problema de coordinación, que no es solo un problema de hechos puntuales y excepcionales, de excesos desproporcionados de algún miembro de los Mossos d'Esquadra, sino que es un problema estructural, es un problema de modelo, de cultura política, de cultura de seguridad, hoy incompatible con la defensa y el progreso de los derechos civiles, sociales y políticos y democráticos en nuestro país. Por tanto, esperamos que el Gobierno de la Generalitat deje de mirar a otro lado, de considerar que está ante un problema excepcional que solo requiere de apartar tal vez algunos miembros de la policía catalana de su cargo o de mejorar la coordinación, sino que es un problema de cambio de modelo estructural. Eso requiere un cambio inmediato a nivel de la cúpula. Los hechos de ayer son especialmente graves, tanto en Girona y en Terrassa, pero se suman a una larga lista de hechos de la misma magnitud en lo que es la respuesta de los Mossos d'Esquadra entre la protesta social en nuestro país, sea con el objetivo de reivindicar la autodeterminación, sea en las huelgas sociales que exigen mejoras en los derechos sociales, económicos y laborales, o como últimamente y ayer hemos visto frente a las movilizaciones fascistas y a la respuesta antifascista. No podemos tolerar que el gobierno de la Generalitat pretenda garantizar derecho a la libre expresión y manifestación a fascistas y a nazis y para ello ataque violentamente y agreda al movimiento antifascista que legítimamente, democráticamente, pretende defender el espacio público y el espacio social expulsando al fascismo. Hacemos un llamado a la responsabilidad política del gobierno. Nuestra historia, la historia europea, demuestra que al fascismo hay que expulsarlo con contundencia, de otro modo se expande con graves consecuencias para la democracia en cualquier país y para los derechos en cualquier país, y exigimos al gobierno que en lugar de reprimir al movimiento antifascista se sume a esta actuación de hacer imposible la expresión del fascismo en nuestro territorio y de proteger los derechos y las libertades de aquellas personas, de aquellos movimientos que intentan defender la democracia y los derechos frente al fascismo. No podemos seguir tolerando que, al contrario, lo que se haga es criminalizar al movimiento antifascista, de considerarlo violento ante la violencia extrema que la policía está demostrando y ante la violencia estructural de la praxis, del discurso, de la actuación pública de los movimientos fascistas y nazis. El movimiento antifascista no es un movimiento violento, es un movimiento que expresa y ejerce legítimamente el derecho a la protesta y el derecho a la autodefensa, y que cumple una función social imprescindible, que es apartar el fascismo de nuestras calles. Doncs si no hi ha res més, moltes gràcies.